En un arbre hi ha tots els arbres. Aquest arbre és una pícea comú del gènere de les coníferes que es troba a Suècia, a la província de Dalarna. La datació per radiocarboni li dona una edat de 9.560 anys. Va néixer al final de l'última glaciació, quan els humans just començaven a cultivar el blat. En algun moment hem escrit que cal desconfiar dels moments en què la vida s'ofereix com a metàfora. Potser l'arbre només sigui això, un arbre. Ens dius, mireu l'arbre. Però com es mira un arbre? Ens dius, mireu la mirada de l'arbre. Però les paraules no tenim ulls. Com passem d'A, B, E a aquesta cosa viva i rugosa que ens ensenyes? Mira l'arbre.